Això, un argument que vam sentir a Montseny, i no ve l'agropart, vindrà una indústria molt pitjor. El Pla Territorial de l'Alt Penedès recomana desclassificar la zona industrial de Can Juncosa i revertir el polígon actual ara. És viable administrativament i econòmicament. Igual que l'Ajuntament diu ho faig industrial, pot dir ara serà zona no industrial, zona no urbanitzable. L'oportunitat hi és i l'esteu perdent, en aquest cas, estem dins-nos el regidor. Ja que en un futur no serà viable econòmicament. Administrativament seguiria sent, però amb uns costos econòmics molt més elevats. Perquè en funció de les inversions que ha fet el promotor, et costaran inversions reals, o sigui, amb obres, no suposats beneficis futurs. Si s'atura la modificació del Comara, de Can Juncosa, es poden iniciar les accions necessàries per revertir la qualificació urbanística de sòl urbà delimitat a sòl no urbanitzable. Com hem dit, recordem que el Pla Territorial de l'Alt Penedès recomana anul·lar aquesta zona industrial de Can Juncosa, ja que es tracta d'una zona aïllada dels nuclis urbans existents. S'ha de tenir en compte que el polígon industrial de Can Juncosa original tenia una superfície de 13 hectàrees, dedicada a infraestructura industrial. I la modificació del punt ho empitjora i molt, augmentant aquesta superfície a 90 hectàrees d'infraestructura, amb una activitat industrial i logística que augmenta amb extrem.